El grup d'opinió de l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona, ubicat al Parc Científic de Barcelona, ha presentat un document que proposa modificar la normativa que regula la interrupció voluntària de l'embaràs per aconseguir que aquesta pràctica es consideri un acte sanitari més i, per tant, sigui realment assumida per la sanitat pública. Concretament, el document proposa que s'estableixin terminis per dur-lo a terme lliurement durant les primeres setmanes de gestació i que posteriorment pugui autoritzar-se amb indicacions precises i clarament establertes, tal com ja succeeix a la major part dels països de la Unió Europea. El aborto es un problema que afecta muy directamente a las mujeres más desfavorecidas. Es decir, yo creo que en el aborto hay una doble discriminación entre los hombres y las mujeres. Por supuesto, es evidente, pero también entre las mujeres que tienen medios culturales y económicos para acceder a un aborto seguro y las que no. Entonces yo pienso que es deber del Estado el colocar a todas las ciudadanas en el mismo lugar. La nostra proposta de reforma de la vigent llei sobre l'avortament pretén que les condicions per fer-lo siguin clares i siguin accessibles i que respectin l'autonomia, la capacitat de decisió de la dona que vulgui avortar i sobretot que doni seguretat jurídica tant a la mateixa dona com sobretot als professionals sanitaris i les institucions que intervinguin. Pensem que en aquest camp, com en tants altres, la transparència, la claredat és el principal objectiu. Així mateix, la proposta pretén respectar l'autonomia de les dones i la seva capacitat de decisió en aquest àmbit, així com evitar-ne la discriminació i facilitar l'accés a aquesta pràctica a la població amb menys recursos, establint un sistema de protecció gradual del fetus segons la seva viabilitat.